paulatinament i ara us faré l'exposició del treball que he fet sobre Noruega. Espero que us agradi. Aquest és el seu escut. Població. La seva població és de 5.137.679 habitants el 2014. Noruega és una monarquia, sí té rei, que es diu Harald V de Noruega. Aquestes són les simbòliques. Els hereus de Noruega, els futurs reis de Noruega, són Håkon Magnus de Noruega i Mette-Marit de Noruega. Aquest és el mapa de Noruega. La seva capital és Oslo. Té altres ciutats com Bodø, Molde, Tromsø, Vadsø, Hammerfest i Bergen, però les més visitades són Bergen, Oslo i Stavanger. Aquí és Espanya i aquí Noruega. El menjar típic de Noruega és el salmó, fumat o cuinat. Un dels típics són les galetes de gingebre. Muntanyes. Les muntanyes més importants són el Galdhøpiggen, el cim més alt de Noruega, i el cim del Cementindel. Monedes i bitllets. Una corona 100 ores. Un euro 7,95 corones noruegues. Bitllet con monedes de 1, 5, 10 i 20 corones noruegues. Bitllets de 50, 100, 200, 500 i 1.000 corones noruegues. Moneda de 20 corones noruegues del 1974. Noruegues del 1984. Els vestits típics són un noi i una noia amb un bunad. Eurovisió. El 2009 Noruega va guanyar Eurovisió. L'actuació que va fer Alexander Rybak va ser extraordinària, una cosa extraordinària de debò. Clima. Hi ha grans canvis climàtics. La temperatura pot arribar a -30 a l'hivern i a -30 a l'estiu. Els mesos de juny i juliol el sol surt a les 5 de la matinada i es pon a les 2 de la matinada. Vol dir que només hi ha 3 hores de llum. No, 3 hores de foscor. Durant els mesos d'hivern, el sol surt a les 10 de la matinada i es pon a les 4 de la tarda. L'aurora boreal. L'aurora boreal és un espectacle de llums de colors visible en el cel del Pol Nord des d'octubre a març. Està causada per el contrast de la llum del sol en els pols nord i sud de la Terra i produeix un dels fenòmens naturals més extraordinaris de la Terra. Rius. Els rius més importants són el riu Tana, el Glomma i el Gudbrandsdalslandsgen. A Noruega els fiords són antics glaciars que es poden veure amb els ulls. Noruega està banyat pel mar de Noruega. El púlpito. Aquest és el Preikestolen, conegut com el púlpito, fa 600 metres d'alçada. Kierak. El Kierak és un monument natural entre muntanyes convertit en un mirador. Un iglú tradicional.
llegenda que el nom Noruega ve de la paraula nòrdica Noroberg, que significa el camí cap al nord.